La flor blava, de Maria de Bell-lloc. Floreta, la flor divina que creixes a Vall d'Arròs. No em diràs per què et musties tan bon punt algú te top? És potser que té encisada aquell indret delitós? O et mata abans de que et toquin, gelosa de tos colors, la vella fada que impera com reina de Vall d'Arròs i en forma de gota d'aigua, abrillantada pel sol, en tot llit de blaves fulles, s'adorm somiant dolçors. O potser es transforma en heura per adornar-se en la font, a les nits de lluna clara, quan brilla al voltant dels gorgs. Floreta, floreta blava que creixes a Vall d'Arròs. Per què estimes més mustiar-te ans que anar-te'n d'aquest lloc? Tens por de que te m'enduga a les grans viles del món i allí et corsequin les penes, les enveges i els rancors? Queda't aquí, flor divina, que aquí tens vida i amor. S'endormisca el bruit de l'aigua i el remor del pi alterós, que l'oreig tot jugant bressa, aquí veus apuntar el sol i els raigs de la lluna clara reflectir-se dins els gorgs. Aquí sents les roqueroles refilar cançons d'amor i veus els ducs i les àligues caçar per aquests vols. Floreta, la flor divina que creixes a Vall d'Arròs. Floreta, floreta hermosa, no et moris si et cullo jo, que ets la flor de m'esperança, que ets la flor dels meus amors. Heu escoltat La flor blava de Maria de Bell-lloc.